L'activitat física i l'esport és una eina de gran magnitud per treballar la reinserció. És una eina molt poderosa en aquest sentit, no? Treballem hàbits de vida saludables, treballem valors com la corresponsabilitat, la responsabilitat, l'autoestima, la superació, el treball en equip, la tolerància, el respecte, i tot això ho podem fer a través de l'esport. Per tant, és una eina de gran importància des del punt de vista de treball per la reinserció. Tu has de retornar a la societat allò que la societat et dona. L'espanyol en rep de la societat moltes coses, per tant ha de fer gestos per retornar a la societat. Si no, aquesta societat no serà més justa, més igualitària. I crec que en aquest cas, quan tens visibilitat per poder treballar un tema, doncs val la pena treballar-ho.